vídeo parlarem de l'estirament del trapezi, ja que és part de la musculatura que es carrega molt quan jugues a pàdel. En aquest estirament estirarem el trapezi dret. La primera opció és estirar col·locant la mà esquerra a la banda dreta del cap i apropar l'orella esquerra a aquesta espatlla. La segona opció és mirar cap a la banda esquerra, col·locar la mà darrere el clatell i tibar el cap cap al terra. Aquest estirament el pots realitzar a l'acabar cada entrenament o cada partit. D'aquesta manera podràs relaxar la zona i evitar futures lesions per sobrecàrrega. Si us ha agradat aquest vídeo i voleu més informació, entreu a la nostra web www.slapclub.es o www.funciona.cat.